especialistes i hem recomanat-vos quatre notes, una mica de parament, de quines circumstàncies es generen també complots de resistència espiritual a Europa i de quina manera l'Estat, o el capital, o l'Església es veuen assetjats per aquestes noves formes d'espiritualitat més lliures, més dissidents, més autogestionades. És evident que al llarg de tot el segle XIX, ja he dit que això donaria per llarg, a Europa van aparèixer nombroses filosofies basades moltes d'elles coincideixen en els fonaments de pràctiques religioses vinculades al cristianisme primitiu. Formes d'espiritualitat que buscaven i desitjaven superar els models autoritaris i ja obsolets de les grans religions, extremadament penalitzadores. Doctrines derivades d'aquest antic cristianisme de base social. Per una societat, la del segle XIX, que es construïa des de la progressiva secularització de la cultura i des dels nous avenços del racionalisme científic, perseguint models per la creació d'una societat més lliure i més justa, la reflexió sobre la política, sobre la ciència o l'espiritualitat passava per ser elements de debat i de conquesta importantíssim per la renovació de la societat a l'era industrial. De vegades no ho hem pensat, no ho he pensat jo, quan he estudiat, que quan parlem de la revolució industrial, doncs parlem molt de què parlem? Quan parlem d'energies, de màquines, de canvis, de transformacions, els que som, per exemple, professors de disseny, doncs parlem de l'inici del disseny, parlem... Però de quina manera això també suposava una revisió moral i una revisió, per tant, espiritual, dels sinònims, no? I per què apareixen tantíssimes noves doctrines i creences que busquen aquesta autogestió de la forma de la religió, que això ja és un gran pecat, buscar l'autogestió de l'espiritualitat, això és un gran pecat, l'Església Catòlica es va tirar sobre immediatament, i ho busquen com una forma més i una forma de base per a aquesta societat laica, justa, sense discriminacions, igualitària, on entre altres coses es demandava i es treballava molt per la igualtat entre els homes i les dones, és a dir, per l'emancipació de la dona. Espiritualitat lliure i feminisme són una bomba de rellotgeria per al pensament ja establert. Diu, per totes aquestes persones, la figura del bon Jesús representa de nou la idea d'un Messies per al canvi. La seva missió redentora, tal com l'explica el cristianisme d'origen de base, passa per el camí de la fe i també pel camí del bé comú. Passa per la passió, la mort i la resurrecció. Per als seguidors del espiritisme, la filosofia espírita, sistematitzada per un personatge, que ja us ho he dit parlar, l'Alan Kardec, que aquest és un pseudònim, d'un investigador, escriptor, un francès, que de fet ell venia de la genealogia dels pensadors il·lustrats, racionalistes i cartesians, i va voler sotmetre a estudi què era això que deien de que les persones es podien comunicar amb els esperits dels morts. I lluny de dir, això és una barbaritat, va pensar, anem a analitzar-ho des del pensament racional, fent proves empíriques, fent estadístiques, fent estudis, i des de la ciència analitzar aquesta nova creença o aquesta recuperació d'un talent o d'una possibilitat que era aquesta de creure. O sigui, l'espiritisme creu que l'ànima, l'esperit, no desapareix quan ens morim. Això hi ha moltes religions, ho expliquen de diferents maneres, que l'ànima o l'esperit no desapareix quan morim i passa a ser un ésser desencarnat que continua una història i una vida de coneixement. Els espiritistes creuen en la reencarnació perquè aquesta ànima o aquest esperit el que fa, això és molt maco, és retornar a la Terra. S'ha de fer així, perquè m'ho veig. Fora, no? O sigui, aquí hem patit molt. Però hi ha una promesa d'un més enllà, hi ha una promesa d'una vida per part de l'espiritisme, que és la teva ànima
es desencarna, o sigui, deixa aquesta closca que ha sigut el cos, fa un viatge pagat, o sigui, sense cost, per tota la galàxia i tots els planetes, que és un viatge de coneixement, fins que arriba la reencarnació. I la reencarnació poden haver una, dos, cent, 800, però els espiritistes creuen en això. A mi m'agrada pensar que és una creença feta d'esperança i no de càstig, o sigui, feta d'esperança, o sigui, tornarem a viure i totes les experiències s'acumulen i totes les experiències van a parar al lloc, que és el lloc dels arxius del coneixement, que és infinit, etern i còsmic, i després poden retornar a la Terra o quedar-se a Mart. Mart i Júpiter són, per als espiritistes, els grans planetes. I també creuen la possibilitat de que aquests esprits que estan en el seu viatge transsideral, com si fos un inserso post-mortem, sí? No ho havia dit mai, ja m'acaba de sortir. Sí, perquè he fet la prometa que no costava res, i que realment tenies un viatge pagat que podies anar visitant els planetes, els satèl·lits, i qui era més agosarat doncs anar fins i tot a una altra galàxia. O sigui que aquesta esperança, aquesta odissea personal a l'espai, la trobo fantàstic. I no pensar potser en altres maneres de què passa després de la mort. No? Aquesta és una esperança que em sembla interessant i que no m'estranya en un moment de tantes morts, de tantes pèrdues, de tant de dolor, de tants traumes, de tantes amputacions, la gent pensés que això era una creença, una esperança que els donava sentit també la vida. I després creuen, són les dues coses, que podem comunicar-nos amb els esperits. Aquesta com la veiem? Possible, però per què no? O bé, el Kardec ho va estudiar i va arribar a la conclusió que sí. Que sí. O sigui, que era així. Però per passar o per traspassar aquesta frontera sutil entre el món material i el món de les energies, es requereix com una mena d'aparell que ha de posar la freqüència necessària per poder traslladar-se. I aquests aparells o eines, persones, són les mèdiums. Les mèdiums, deixem-ho que ho digui en femení, les mèdiums són persones sensitives que tenen aquesta capacitat que tots tenim, al fons, eh? El que passa que no la treballem perquè treballem altres coses. Que no es porten ni al viatge sideral ni a res, es porten a l'estrès, a la depressió, i a l'inserso. Ara ens jubilem, és l'únic viatge que podem fer divertit. És a dir, aquestes persones poden traspassar com aquesta mena de zones i connectar amb els esperits a través d'audició, o sigui, de veus, d'imatges, i traslladar, transcriure o canalitzar, com es diu, aquests missatges en forma, per exemple, de textos, i escrivint el que els diuen. Totes elles, els tres que he preparat per avui, avui en coneixerem a tres, ho fan. I també dibuixar aquelles presències, aquests imaginaris, aquelles escenes o escenografies que els ulls oberts no veuen, però que els ulls tancats, per fer la metàfora d'obrir i tancar els ulls, sí que són capaços de reforçar. Bé, continuant amb això de que formava part de tota una generació de noves formes, noves doctrines d'espiritualitat no reglada, sobretot el que renuncien és a la jerarquia eclesiàstica, molt ben fet. També renuncien als rituals pomposos i ostentosos, renuncien a la riquesa de l'Església, i per això l'Església els perseguirà. Però, de fet, tot el segle XVIII i XIX està ple de visionaris, il·lustrats visionaris, d'autopistes polítics, de pensadors. Per exemple, l'il·lustrat i visionari Saint-Simon, ja l'any 1825, escriu un text que es titula El nou cristianisme, o sigui que fa també una recuperació d'aquestes formes del bé comú que implica la creença cristiana, la base primitiva del cristianisme, que s'ha derivat per moltes altres coses, teoritzava sobre, aquest pensador, teoritzava sobre una societat industrial influenciant els primers socialistes europeus i proposant que calia fer integracions de caràcter científic, polític i moral per aconseguir aquest veritable canvi social que se suposava que el pensament modern i l'utopia moderna havien d'aconseguir.
El cristianisme comunitari, sense jerarquies, com ara us deia, havia de tenir un fonament ideològic i moral important, que seria com la clau que capacitaria la transformació industrial i la generació de les classes i masses obreres i dels canvis urbanístics, les noves ciutats i els nous models de família i els nous models de societat. Aquestes reflexions de caràcter moral, aquestes reflexions de caràcter espiritual, havien de ser elements de base, fonaments, per poder precisament portar, conduir aquest canvi cap a un progrés que fos la felicitat, i no pas un progrés que fos el retorn a l'antic règim, a l'esclavitud, als poderosos i als esclavos. Bé, totes aquestes formes, que eren energies i motor, Sant Simon, Charles Fourier, Etienne Cabet, la Flora Tristan, etc., representen a Europa les primeres formes d'un socialisme, que després en parlarem com a socialisme utòpic. Un socialisme utòpic i visionari, molt connectat amb l'esperitisme. Anterior al marxisme, jo crec que el marxisme de vegades li venen com nostàlgies d'aquesta espiritualitat profana, per dir-ho d'alguna manera, deixen una impronta molt determinant en concepcions socials com, per exemple, les cooperatives obreres. L'esperitisme, l'anarquisme i tot el desenvolupament dels lliures pensadors, les lliures pensadores vinculades també a l'anarquisme. Entre totes aquestes veus de renovació i de necessitat d'ajustar uns canvis i aquesta necessitat d'una nova cohesió social, hi havia, per una banda, les aportacions més científiques i, per una altra part, les aportacions més espirituals. Cal dir que l'esperitisme considera que ciència i caritat són les peces per al progrés i el bé comú, i per tant l'esperitisme desenvolupa moltíssim una consciència i un interès per la ciència, i també les mèdiums, totes aquestes dones que dibuixen i escriuen sovint sobre temes científics, que ens sorprèn i admira, perquè pensem no sé per què. Però és que resulta que els esperits del món científic ja desapareguts es posen en contacte amb elles. Llavors els hi fan arribar una informació o els hi transcriuen descripcions de coses que elles mai haguessin pensat i mai podien haver après d'una altra manera. La ciència, l'art i l'espiritualitat. Els teosofistes, els anarquistes, els cooperativistes, els maçons, els cabanyans, els evangelistes, els pietistes, els ateistes, etc. Jo crec que el paper de l'espiritisme és fonamental i rumio molt per què ha estat tan silenciat. Quan les teories o doctrines de l'espiritisme que es fonamentaven amb aquesta possibilitat de connectar amb els espírits dels morts arriben a Europa i es difonen, sobretot a França a través del Kardec, en qüestió de molts pocs anys, a França hi havia 600.000 seguidors de l'espiritisme. El resta d'Europa eren milions. Com és que n'hem parlat tan poc? Si potser és la cohesió o la revolta social més important de principis del segle XX. Podem pensar-ho, no? Si ara estiguéssim a classe, us passaria un paper i diria: escriviu-me per què creieu que l'esperitisme, amb això que us he dit, ha estat tan silenciat, se n'ha parlat tan poc, hem parlat de moltes coses, hem parlat, per exemple, molt de teosofia, que sí, hem parlat de teosofia, hem parlat dels maçons, però hem parlat molt poc d'esperitisme. Per què? Jo us dono la resposta. Es pot posar en dubte o es pot complementar. Perquè l'esperitisme és molt anarquista i molt feminista. I aquesta combinació, he dit abans, no agrada. La teosofia són els burgesos. La teosofia, de fet, deriva de l'esperitisme. Però és com la gent més culta, coneixem els artistes vinculats a la teosofia, coneixem tota la influència que va tenir la Bauhaus. És a dir, l'hem jerarquitzada, l'hem convertit en fina. En canvi, l'esperitisme és molt d'arrel humil, molt, molt de classe treballadora i molt de lliure pensadores en femení.
La incomoditat davant d'aquestes formes de religió alliberades per part de les formes religioses més penalitzadores que podien perdre privilegis. L'espiritisme està molt en contra també de les oligarquies empresarials i militars, són pacifistes, sempre, són pacifistes, estan en contra de l'exèrcit i la guerra, són animalistes, estan en contra de... Ara ens farem tots espiritistes, encara existeix, eh? No, però és que dius, no, però si això és... Ho hem recuperat a l'època hippie i ho estem recuperant al segle XXI, amb aquesta necessitat que tenim de salvaguardar els fonaments vitals per la continuïtat de la vida i de la igualtat. O sigui, bé, esteu esperant que veiem natxes. Dones sensitives, mèdiums, visionàries. Si fes un petit resum en tres paràgrafs, aquest podria estar bé. Elles no busquen, no cercaven el prestigi personal en la seva producció artística, sinó la reparació de la seva ànima. Totes les que estic treballant i les que veureu, nascudes abans del 18, són dones que pateixen, com comentava abans, la crisi d'aquesta utopia moderna en un temps de guerres, de molt trasbals en la història europea. La creativitat, per no dir la paraula art, la seva creativitat, la urgència, la necessitat de generar imatges, textos, coneixements extracorpòris, és a dir, que surten del seu cos canalitzant informacions que arriben d'altres àmbits, no materials. La seva creativitat ens serveix per restituir una veu interior perduda o silenciada. I també, que això em sembla molt interessant, és un dels aspectes que més m'ha interessat d'aquesta investigació, és perquè aquesta activitat, aquesta missió de vida que és per elles desenvolupar el seu talent mediúmnic al servei dels altres, això els hi permet, aquesta missió de vida, els hi permet tenir sentit, donar sentit a la seva vida i així recuperar la regna, o sigui, el mando del seu destí. En situacions de profunda tristesa, de grans traumes o d'extrema fragilitat psicològica. Per tant, les obres no tenen pretensió de ser obres d'art, la major part d'elles no tenen cap tipus de formació ni coneixement artístic ni literari, sinó que són experiències místiques de sanació. Utilitzo la paraula sanació i no la paraula teràpia, que podria ser similar o és similar, eh? Però diguem-ne que la paraula sanació està més vinculada a les tradicions ancestrals. En canvi, la paraula teràpia és molt de psicologia i de psiquiatria, és molt de ciència, no? En fi, de teràpies. Bueno, sanació, tenir cura, fer cura, ajudar a la cura. Netejar la casa és ajudar a la cura de la salut de la família. Després s'ha considerat que són unes histèriques de la neteja de les dones, però tenir cura de la família, de la casa, és també netejar, és a dir, treure virus, bacteris, o sigui, possibles causes d'enfermetats. Les obres d'aquestes dones que ara veureu emanen una bellesa que no té norma, que no respon a cap cànon. Sovint, els seus dibuixos generen composicions florals, alguns paradisos, imaginaris còsmics, apareixen retrats dels esperits, generen també abstraccions, mandales, amb geometries sagrades, escriuen utilitzant alfabets secrets, ens deixen testimoni de les seves sanadores, ens deixen la transmissió, o sigui, el text literal dels missatges, i també ens deixen interessants, estranyes, escriptures de caràcter científic. El seu art no és mai ni acadèmic ni mai comercial. Totes es neguen a vendre i a comercialitzar les seves obres. Que maco, no? Ara pensem que l'art és el mercat de l'art. Elles mai venien les seves obres perquè consideraven que no era el seu destí, el seu fi, sinó que el seu destí era col·laborar en una sanació, en una ajuda a aquella persona que rep el dibuix. Per tant, no entenien aquesta missió d'intercanvi, de trueque, no? De societat igual, a través d'un intercanvi de diners econòmic. Elles ens revelen les imatges ocultes. Amb aquesta intenció d'anar esquivant paraules
massa utilitzades, i per massa utilitzades, de vegades pesants, per poder tornar a emprendre un vol de lectura sobre la creativitat d'aquestes dones, em serviria qualsevol d'aquests termes, ja heu dit abans, és com el LGTBIXZ, o sigui que anirien apareixent termes, espiritual, mediúmic, místic, domèstic, inadaptat, meravellós, existeixen, eh? I s'han utilitzat, parlant d'aquest tipus de produccions. Art necessari, art visionari, art irreductible, que està aquí, art sanador, art esotèric, i possiblement negar-me durant un temps a validar la meva recerca o la meva lectura, que no deixa de ser la meva recerca o la meva lectura, és a dir, es permet la subjectivitat extrema, més faltaria. No parlar d'art religiós, que és un concepte molt ampli, que ens fa pensar doncs, en un tipus de representació religiosa, en un tipus de simbolismes, que de fet elles també adopten alguns aspectes. Tampoc art dels bojos, dels malalts mentals, ni art dels marginats, ni art brut, ni art naïf. Aquests són els termes que la història de l'art ha acceptat. Per tant, quan alguna cosa la volem convertir en interessant, la posem de sota aquest terme. Bé, vista la maquinària com funciona, endavant, li fem mines, cadascú utilitza el que vulgui. Però cal veure com les maquinàries funcionen. Les maquinàries historiogràfiques són una maquinària de poder, també. O sigui, bueno, anem a col·locar unes senyals, uns termes, uns conceptes, que avalen una sèrie de coses que encara hem d'estudiar o que encara hem d'entendre, però que les podem posar aquí. Doncs es parla d'art naïf, es parla d'art brut. Podríem parlar de què signifiquen tots aquests termes. Jane. Ella va néixer en una zona rural, a Lilac, molt a prop de Toulouse, una ciutat, una capital, que va ser durant molt de temps, abans, especialment abans de la Segona Guerra Mundial, o sigui, des dels voltants de la Primera Guerra Mundial, i tot això s'acaba en la Segona Guerra Mundial, va ser una zona de gran expansió de l'espiritisme i amb molts i molts seguidors d'aquest escriptor i pedagog que us comentava, Allan Kardec, que va ser el codificador d'aquesta filosofia. El 1857, Kardec va escriure un llibre que serà ja iniciàtic per a tots els seguidors de la filosofia espírita, que és el llibre dels esperits. Després escriurà molts d'altres, que són el resultat d'aquestes observacions que ell s'esforça amb molt de criteri, molt de rigor, que siguin científiques, sobre aquesta possibilitat o no de comunicació amb els esperits dels morts. No amb els morts, amb els esperits dels morts. Ell és qui tracta que aquesta filosofia científica es desenvolupi i al final generi molts seguidors, investigant sobre la naturalesa, l'origen i el destí dels esperits i la seva relació amb el món material, amb el món corpori. Una investigació que utilitzava, com he comentat abans, metodologies positivistes, analitzant tot allò que es podia demostrar amb evidències, fruit de la lògica i de l'observació. Jane, des de molt jove, es va interessar per l'ocultisme i els mètodes d'accés a aquests espais sutils on habiten els esperits. Aquí teniu, realment va ser una gran efervescència social l'interès cap a aquestes qüestions, que alguns, evidentment, ridiculitzaven, que altres qüestionaven, que altres negaven i que molts seguien. Les taules parlants o les taules giratòries, que és com l'exercici, el ritual de posar en relació energies corporals per aconseguir la intensitat suficient com perquè la taula sigui una mediació, una forma de canalització cap al món dels esperits. La gent va tenir molt d'interès en aquestes qüestions, segurament devia ser lectora. A França serà la gran zona de desenvolupament de l'espiritisme, també Barcelona. Fixeu-vos que aquí a Catalunya els punts de l'espiritisme són Barcelona, Igualada, Sabadell, Mataró, i a Barcelona el barri de Sants i el barri de Gràcia. Què tenen en comú totes aquestes localitzacions? Que són barris obrers, que són ciutats febrils.
Era jove, però va perdre el seu fill als 15 dies de néixer, i després d'aquesta pèrdua i d'aquest extrem dolor, Jane comença a interessar-se per accedir a aquest més enllà que l'espiritisme d'alguna manera promet o dona confiança de que pot existir. A partir d'aquell moment comença a rebre missatges i els transcriu en forma d'escriptura automàtica en seqüències de paraules en diferents idiomes. No es conserva cap d'aquests textos. Penseu que elles ni es consideraven artistes ni la família tampoc ho pensava que fossin artistes. Més aviat amagaven el seu treball, l'ocultaven per por a la incomprensió o per por al càstig o per por al que fos, o que les cremessin com a bruixes. Per tant, moltes d'aquestes autores es conserva poquíssim material actualment, però per sort de moltes d'elles existeixen fotografies dels dibuixos, dels textos d'aquesta dona francesa, que després veureu el nom. No en sabem res més enllà d'alguna crònica personal que explica que efectivament ella escrivia. Rebia els missatges i els escrivia de forma automàtica, amb aquella rapidesa d'execució, que la mà no la controlen, sinó que la mà segueix un dictat superior, i escrivia en diferents idiomes. Aquesta capacitat natural o sobrenatural per escriure o parlar en diferents llengües rep el nom de glosolàlia. És curiós que per la teologia aquesta capacitat es considera un miracle i es parla d'ella com el do de l'Esperit Sant. Però en canvi, per la ciència o per la psiquiatria, es defineix com una patologia mental i descriuen aquesta activitat com una forma de llenguatge inintel·ligible de paraules inventades i repetides pròpies d'alguns quadres psicopatològics. Un cop més, com podeu veure, ciència i espiritualitat col·lisionen en les seves creences i també en les seves metodologies. A partir de 1914, transcriu les comunicacions que rep, però uns anys després, de fet a partir del 1930, comença a dibuixar. Comença a dibuixar a partir dels estats de trànsit, de trance, canalitzant aquesta connexió amb els esperits que guien la seva mà. Resultat d'aquestes visualitzacions, apareixen sobre el paper formes tortuoses com aquesta que veieu, que és un detall d'un dibuix. O sigui, necessitem com apropar-nos per veure quin tipus de rostres, éssers, una mena de volums o protuberàncies orgàniques que fa que quasi no estiguin camuflats en aquesta confusió entre elements orgànics i aparició de figures. En una de les seves comunicacions, quan feia mèdium, el seu home va marxar a la guerra. Ella va rebre un missatge d'un esperit que li deia que el seu marit tornaria, que tornaria de la guerra, o sigui, no es moriria, però que tornaria ferit en el turmell esquerre. Va ser exacte. O sigui, al cap d'un temps, el seu marit va tornar i efectivament estava ferit, com jo, del peu esquerre. Tampoc havia pensat mai en la coincidència. Bé, la predicció era exacta. En altres missatges transcriu textos del llenguatge de poesia filosòfica o fins i tot una mena de telegrames amb frases, telegrames perquè són com pensaments o transmissions molt curtes de frases, que s'entretallen, es solapen i fan difícil la lectura o la comprensió. Aquestes presències orgàniques que fa a llapis, un llapis de colors, que de fet és el mateix que dèiem abans, amb grafit, es dinamitzen d'una manera bastant fantasmagòrica. Ella en una ocasió va dir, no m'interessen les coses reals, com ho vam dir, jo no dibuixo allò que veig, no m'interessa la realitat, dibuixo precisament allò que no veig amb els ulls. Com deia una d'aquestes mèdiums, la Julia Aguilar, de Barbastro, deia, tenemos dos ojos, uno nos engaña y el otro también. És molt xistós. Els seus textos fan riure, parla de ciència i de cèl·lules, però de tant en tant posa coses d'aquestes gracioses, és a dir, ens enganya.
És molt característic també aquest ús de formes que no atenen una perspectiva, o sigui, tot passa en un primer pla, omplen la superfície molt sovint, allò que se'n diu l'horror vacui primitiu, o les formes més instintives de representació gràfica, on tu evidentment no coneixes la perspectiva axonomètrica i t'importa un pepino utilitzar-la, o sigui, no sé si els ulls veuen la perspectiva axonomètrica o no. És una forma científica idealitzada de representar l'espai. Aquestes dones no havien passat per cap escola, per tant, dibuixaven molt instintivament. Però, molt interessant, aquesta gràfica instintiva, a base de la pràctica, anava també fent aparèixer com detalls estètics o artístics. Elles anaven aprenent. O sigui, a mesura que dibuixaven, això es veu amb Josefa Tolrà, a mesura que dibuixaven, anaven aprenent, anaven trobant com un cert gust a com generar els volums, a com representar les transparències, a com, és a dir, començaven a trobar també la qüestió artística, estètica, d'una manera autodidacta és una paraula que no m'agrada, però perquè ens entenguem. O sigui, que era un aprenentatge propi. No és que sempre que es diu autodidacta és per dir no té estudis. O sigui, sempre és per deixar-ho amb un segon ordre, no té estudis. Aquesta és l'autora. Els seus dibuixos, com ella mateixa manifestava, no aborden mai la realitat. Ella és molt conscient d'aquesta cosmogonia esotèrica. I les psicografies per ella li servien com a eines per a aquest talent adivinatori per predir el futur o respondre a preguntes en clau mediúmica. Buscava el seu fill i el dolor la porta a traspassar l'espai al més enllà. És a dir, el dolor i la soledat li ofereixen l'accés al món sutil dels esperits, en aquest espai infinit, on aconsegueix alliberar la seva ànima. O, podríem dir, aconsegueix reencarnar-se en vida. Maig és un altre artista amb circumstàncies similars. Va néixer a les afores de Londres. Fixeu-vos que primer només agafa un nom propi, que en aquest cas és un nom que utilitza per la seva producció, com si fos més familiar, com si d'alguna manera ens apropem amb elles. Deixem el síndrome Wikipedia, de donar tots els noms, tots els títols i tot, i no sé, comencem a explicar coses amb un altre tipus d'ordre. Els ordres són el sentit dels relats. Bueno, ella neix en un lloc així, és filla de mare soltera, cosa que a aquella època victoriana molt mal vista, no se sap qui era el seu pare, i no hi ha sospites de que potser era algú de la família mateixa, amb la qual cosa aquí es complica molt ja l'engendrament i la infància de la Maig. Va ingressar en un orfenat, tot i que tenia família, o sigui, tenia mare i pare desconegut, però tenia un avi, que em sembla que era el que manava la família, tenia moltes tietes i molts tiets i molts cosins. La van portar en un orfenat i després, quan tenia 14 anys, a través també de l'orfenat, va anar a parar al Canadà, molt lluny de casa. Això podeu pensar que devia ser un gran trauma per ella, no? Una nena petita, que mai sap qui és el seu pare, que quasi que sospiten que ni la que diu que és la seva mare és la seva mare, tot queda en una mena de misteri i trebat familiar, tot i tenir família la porta a un orfelinat, l'orfelinat la porta fora al Canadà, treballa en una granja, sembla ser que rebeix maltractaments en aquesta època. I quan torna a Londres, entra d'assistent a l'infermeria i la seva tieta, que la introdueix a l'espiritisme i a l'astrologia. El 1907 es casa amb el seu cosí, amb el fill de la Kate, però diu mai he sigut feliç. Això és un retrat d'ella decorat, o sigui, ornamentat, amb una sèrie de grafismes que són molt característics de la seva manera de dibuixar aquestes formes com fractals. O sigui, agafa un element i el va repetint. De vegades aquest element fractal pot ser curvilini, en altres ocasions és en ziga-zaga. És molt característic la manera de treballar d'ella en aquest sistema de formes. Precisament ella s'introdueix en les qüestions de mèdiums, també
després de la mort de dos dels seus fills. Va tenir 4 fills i en va perdre 3. També va perdre la vista, va perdre un ull, amb un càncer. És a dir, bé, però se li apareix amb una comunicació un esperit que li adverteix del seu talent com a mediadora i d'alguna manera la convida o la guia a que desenvolupi aquesta missió de vida i que precisament en aquestes experiències com a mèdium i com a sanadora per tots aquells que van a casa seva, va arribar a ser una mèdium bastant reputada, que aquest servei, aquest oferir-se amb responsabilitat als altres, això li donarà la pau interior que el dia a dia no li ha donat. O sigui que la seva vida, la seva biografia no li va poder donar. Després, quan va tenir l'últim part, va tenir una nena, després de tenir 3 nens, però també va morir. I poc temps després, com ha explicat, perd l'ull i ha de substituir l'ull, l'òrbita, per un ull de vidre. Té 37 anys i és una dona amb fortes experiències vitals, existencials, que desenvoluparà aquest talent precisament com una forma també d'autosanació o de revelació d'una capacitat per anar més enllà de les misèries materials. Els esperits que es comuniquen amb ella li parlen sobre les tempestes, sobre les forces volcàniques, sobre la constitució de les masses en el subsol terrestre. Són experiències que la porten a una creativitat molt singular, realment extraordinària, en l'àmbit del dibuix i també en l'àmbit dels teixits, en aquest cas dels brodats. Ella dibuixa tinta, quasi sempre de manera monocroma, i pot dibuixar en un petit paper de targeta postal o amb un calicot com aquest de 10 metres, un rotllo de 10 metres. Treballa la nit, pateix d'insomni, no pot dormir, es passa les nits treballant, tant brodant com a tinta realitzant aquests dibuixos. Escriu també de manera automàtica, però escriu de vegades de manera no tan automàtica, en el sentit que recrea poesies, recrea cançons, toca el piano, o sigui, té talents i habilitats en diferents camps d'expressió. Aquest és un dibuix molt, molt característic d'ella i amb una cosa també, amb moltes coses interessants. Una d'elles és que sempre les figures que apareixen són dones i possiblement sempre és com ella. Penseu que l'espiritisme promet la reencarnació, la possibilitat de viure diferents vides o identitats. L'aparició de tantes identitats diverses en els dibuixos d'aquestes autores ens fa pensar que efectivament és com la representació gràfica d'aquesta constel·lació de possibilitats de vides que ofereix l'experiència extracorpòria o el viatge astral en el més enllà. Això és el tipus d'escriptura així escriptada que desenvolupa. Per cert, si voleu fer alguna pregunta la podeu fer, si és de resposta curta. Són impressionants. Una cosa molt interessant, no tenen taller. Treballen a la taula de la cuina, treballen al menjador. Per això podríem parlar també d'aquesta mena d'estètica domèstica, en el sentit que els materials que utilitzen són materials que són barats, econòmics, i reciclen papers de xocolata, papers de paperines de mongetes, reciclen tot. I, és a dir, que són ja molt ecologistes, o sigui, ho reciclen tot. I de vegades utilitzen per dibuixar, no és el cas de la Maig, Gil, utilitzen per dibuixar, per exemple, el tint dels cabells. O sigui, allò que tenen a casa. O sigui, en comptes de tinta xinesa, tint. L'esperitisme, com deia al principi, a Europa, a finals del segle XIX, va oferir aquestes classes humils, a les quals pertanyen les 3 autores que avui veiem, la possibilitat d'una espiritualitat sense jerarquies eclesiàstiques i sense dogmes. La connexió mediúmica amb els esperits i la promesa de la reencarnació, com comentava, amplien aquesta experiència i aquest goig per un nou cristianisme primitiu. Propaga l'esperitisme, igual que l'anarquisme, l'harmonia entre els estaments socials,
l'emancipació de les dones i noves formes de pedagogia basades sempre en el contacte amb la naturalesa. Per tant, les obres, els dibuixos, els textos, els brodats que ens han deixat són una forma de reparació de l'esperit o de reparació de l'ànima en un temps, com ja sabem, lacerat per les guerres i per la pèrdua de persones estimades. Elles, en francès, en anglès, en català, en txec o en polonès, diuen frases molt similars. I una d'elles és: només quan dibuixo em sento en pau. Tindran diferències en txec, però aquesta expressió de reconeixement, de dir, quan faig aquesta activitat, aconsegueixo la pau interior. I una altra frase que també repeteixen en diferents idiomes és la de: un ser de llum em guia. És a dir, jo no sóc l'autora d'aquest dibuix, jo no estic movent la mà. Hi ha un dictat superior, un ser em guia la mà. Aquest guiatge de la mà també es troba relatat, de fet, en totes elles, o en quasi totes elles. Cabrils, finals del segle XIX. Cabrils, possiblement, els altres no he dit exactament on naixien, però és que tampoc ho... Sí, a Lilac, m'he dit, sí, i als afores de Londres, però no he dit al barri, és igual. Cabrils és el Maresme, jo vinc de Mataró, l'associació ja ha fet un res de Mataró, perquè de fet és una autora, una mèdium, un personatge del Maresme, de la nostra comarca. Això podria ser una foto del que ella veia o vivia en els seus anys, perquè de fet no va sortir mai de Cabrils, va néixer a Cabrils, va morir a Cabrils, només un cop en la seva vida va fer un viatge terrestre, em refereixo, perquè de viatges astrals en va fer milions de quilòmetres. Però un viatge així per terra, per anar a Badalona a visitar una mèdium, el seu únic viatge que va fer. Josefa Pepeta Tolrà no té formació artística, no literària, és una nena nascuda en una zona de pagès i de petita va anar a l'escola, els anys que s'anava a escola en aquella època, i després va entrar a treballar en una fàbrica tèxtil de Cabrils. Possiblement l'existència d'una activitat de fàbrica pogués també ser un element propagador dels grups i els cercles espiritistes. Però de fet l'espiritisme està molt arrelat també entre la pagesia, perquè entre altres coses són molt naturistes. Això és de la Josefa Tolrà. No es pot dir que és preciós? La Josefa, i de fet això ho he anat com retrobant amb moltes d'aquestes autores, sempre comencen amb un punt. O sigui, fan un punt i aquest punt comença una energia, una forma, un moviment, i es genera una espiral. I a partir d'aquest moment, que és com la clau, diguem-ne, de pas cap a aquesta transmigració, cap a aquesta canalització, a partir d'aquí comencen a aparèixer figures que poden ser molt abstractes, molt figuratives, però sempre són altament simbòliques i espirituals. Per part meva, res més. Només convidar-vos a aquesta exposició que la Cristina abans ha comentat, que es presentarà el 14 i 15 de febrer a Palma, si algú té ganes de passar el cap de setmana a Palma, no està malament. El febrer és temporada baixa, és a dir, que els vols són molt barats, els hotels estan lliures. El dia 14 s'inaugura, inauguració oficial, però el dia 15 hi ha una jornada de treball amb diferents conferències i diferents conferenciantes que vindran a parlar de creació mediúmnica, de la importància de les valors tèxtils en aquest camp de producció, de creació, etc. Aquest és el logo, aquest és el subtítol. El Museu d'Art Modern i Contemporani de Palma es graduarà el 14 i 15 de febrer. I per últim també dir-vos que si teniu curiositat o voleu xafardejar més informació, més material visual sobre la Josefa Tolrà, podeu consultar una web que està a disposició. Aportacions o preguntes?
No sé si la Cristina o algú de l'organització està aquí. Podem 5 minuts o sí, acabem? Sí, si hi ha algú que té una pregunta. Jo em podia preguntar o no? Sí. Contesta molt ràpid. Vale. Estic parlant al mèdium d'aquí. Espera un moment, Un esprit. Fan alguna cerimònia? Sí. Vull dir, no m'has parlat amb algun pèndol? No? Sí. Bueno, per el que jo sé, i potser algú sap més en directe, sí que és veritat que hi ha activitats prèvies a la possibilitat d'accedir a aquest trànsit. Les activitats prèvies poden ser meditació, com no, sí, meditació, de vegades a través d'un procés hipnòtic, d'hipnosis, i de vegades llegint poesia o escoltant música, que són formes també de meditació. Però sobretot és una concentració cap a l'interior. O sigui, sí que hi ha com un petit ritual. Per exemple, la Josefa Tornà, quan la visitaven els artistes del grup d'Au al Set, per veure si el que deia era veritat o no, ella, quan li feien la pregunta, per exemple, li preguntaven què és l'art? Imagineu-vos, eh? O què són els colors? Ho feien, jo crec que per enfotre-se d'ella, clar, com vam dir, no es contestarà, ella sempre contestava. I a més coses molt interessants. Hi ha un document audiovisual que podeu consultar, que és el poeta Joan Brossa explicant les visites que li feien a la Josefa Tornà a Cabrils. Visites que feien al Cuixart i als artistes del Dau al Set. I explica una mica això, que ella quan li feien una pregunta deia: ah, un moment, tancava els ulls i entrava en un estat de meditació, un temps, o uns segons, o uns minuts, doncs tot uneix com si tornés, deia. I es posava a parlar en castellà, o sigui, quan tornava, parlava en castellà. Això ho explica el Joan Brossa d'una manera molt divertida. Sí. Abans has parlat de que Barcelona, Igualada, Sabadell, Madrid, on hi ha aquí a Barcelona, el barri de Sant i el barri de Sant. Sí. Per què? Doncs, jo, no, perdona, jo ho dic barri treballador. Sí. Què vol dir barri treballador? Que no tenen... No tenien altra manera de... No, al contrari, No, les classes més humils i les classes treballadores eren, evidentment, les més necessitades d'un alliberament de les oligarquies, de tot tipus, no només les econòmiques o empresarials, sinó també les religioses, i per tant eren els que més necessitaven restituir els seus propis recursos per l'autoaprenentatge, el coneixement, per la transmissió de coneixements, etc. I a més aquí a Barcelona hi havia la impremta que traduïa i publicava tots els llibres d'espiritisme francesos. La impremta estava aquí, i l'editora estava aquí a Barcelona. Per això a Barcelona també hi va haver tanta irradiació de l'esperitisme. Mainader, sembla que es deia l'editorial. Sí, vinculat a les classes més desfavorides. La burgesia eren maçons o eren teosos, d'alguna manera. O sigui, sempre hi ha classes, ja ho veieu. Les classes més o menys són l'esperitisme. L'esperitisme és com molt fàcil, molt clar i molt esperançador, però tu has de gestionar, i a més es basa en una cosa que és indiscutible, que és el bé comú. Això és indiscutible per ells. I per tant, per ells o per nosaltres, o per qui sigui, no? El bé comú. O sigui, aquesta és la base, per tant això no es pot qüestionar. I a partir d'aquí, l'espiritualitat o la filosofia espírita li serveix per tot aquest pensament, que són els que ells també viuen i difonen en vida, en societat, en família. A Cabrils hi ha un centre o alguna cosa d'ella? No, mira, em pregunta... Com et dius? Elisenda. És que visc a Vilassar de Mar i vinc a tocar. Elisenda em pregunta si a Cabrils hi ha algun centre d'interpretació de la Josefa Tornà, no? No. I no entenc per què no. Sandra, penseu que l'obra d'aquesta autora ha anat a parar, que ara no explicaré com ni per què, a museus tan importants com el Museu de l'Arc de París, el Magma de Barcelona o el Museu Nacional del Prado de Madrid. Jo no sé si tenim moltes autores dones d'aquesta època que estiguin al Prado. Hauria de mirar-ho, eh? Podem mirar-ho, a veure si hi ha moltes autores dones. Bé, Cabrils, clar que hauria de tenir un centre, un petit espai, on pot trobar informació. Sí, els hi dius. També haig de dir que tenim una artista, jo crec, una autora, una mèdica autora interessant, rellevant, que
que jo crec que en aquesta exposició Alma, ella també hi és, juntament amb 17 altres dones, que està fent ja, doncs no sé, un traspàs de viatge internacional. Bueno, anava a queixar-me, però no ho faré. Doncs sí, que podríem fer més coses, però no podríem fer-ho. Podríem, sí, o no, oblidar-la. O sigui, es pot fer moltes coses. Oblidar-la, silenciar-la, tapar-la, el que vulguem, però jo crec que sí que hauríem de difondre una miqueta més el seu treball. Però no perquè sigui ella i perquè sigui de Cabril, o sigui, perquè jo sé que esteu aquí, com jo estic aquí, perquè tot això que hem parlat, o que jo he parlat, i que vosaltres heu interpretat tal com necessitàveu, ens porta com a qüestionar coses, no sé, a repensar els relats, a afavorir un altre tipus d'experiències, poc o molt, ens sembla alliberador. A mi com a historiadora de l'art em sembla alliberador realment, eh? O sigui, poder estar llegint més sobre teosofia que no sobre altres coses, perquè mira, no, mai ho havia llegit i mai seré experta, evidentment. Elles tampoc es consideren expertes en res, en el sentit de ser l'autoritat màxima, però sí que jo crec que compartim aquesta curiositat, aquestes ganes com de pensar, de desbordar una mica els paràmetres de l'ortodoxia, els paràmetres d'allò que és hegemònic, no? Allò que anem repetint sistemàticament. Digues. ¿Cómo se establece la relación con los artistas del nuevo ser? En el sentido de que ya quiere decir que ya se movía en círculos de artistas, era reconocido por ellos como llegó a su transmisión. Casual, el azar, la casualidad. Rosa, sí, es de no, o sea, en Cabrils vivía un artista, l'escultor Villèria. I el Villèria havia conegut aquesta dona a Pepeta que dibuixava. I clar, ell era artista, doncs va fer com una captació especial de dir, doncs allò que fa és interessantíssim. Per tant, podem sospitar, amb les quatre referències que tenim, podem sospitar que el vincle era el Villèria. El Villèria era l'artista jove que promocionava el Club 49, que era l'Associació Cultural de Barcelona. I el Club 49 estava també integrat pels artistes del Dau al Set. Per tant, Villèria va donar part d'aquesta dona, devien decidir un dia anar-la a veure, i va anar al Cirici Pellicer també a veure-la, i d'aquí doncs, hi ha els relats del Joan Brossa. Clar, el Joan Brossa va flipar, perquè va dir aquesta dona aconsegueix de manera natural i espontània allò que nosaltres volem i no trobem. O sigui, ell amb tota la poesia hipnagògica i totes aquestes dimensions magicistes del grup de Dau al Set, era com un esforç, no? O sigui, i en canvi ella hi és, o sigui, s'ho troba, està allà. Per tant, van quedar meravellats. Però jo crec que la persona que va tenir més empatia i més afinitat amb ella, com o no, va ser Brossa, va ser Joan Brossa. El término magicismo que se utiliza para Dau al Set, ¿te parece correcto en el sentido, o magicismo como lo interpreta usted? En el sentido de lo que hemos hablado. Porque se mueve más bien en el ámbito del arte de artistas que tienen conflicto de ser artistas. Ellos lo saben, ellos saben. Pero hablaba de un magicismo. ¿Es correcto usted el término magicismo? Yo creo que lo echamos. Ay, si me parece correcto. Casi que te diría que en este momento es que no me importa si es correcto o no este término. Porque es un término ya absolutamente historiográfico. Y por lo tanto, pues no sé, hoy he hablado de los términos, ¿no? Sí. Y por eso me preguntas si me parece correcto. Bueno, si ha sido útil. Es que magicismo a veces es como lo decir, claro, de pintura magicista, entonces no sabes dónde. Bueno, porque hay elementos esotéricos, símbolos o signos de ese tipo, hay algo como fantasmagórico, hay algo, pues no sé. Pero artistas como Joan Pons, por ejemplo, no se movían en el ámbito como de la postmodernidad, se movían con conciencia de artistas dentro del ámbito del arte contemporáneo. Sí, ellas no, ¿eh? Hay una cosa muy interesante, hablando de los surrealistas, de André Breton, que Breton reconoció que estas mediums, las de su época, especialmente la Helen Smith, que estas autoras mediums eran maravillosas y que su automatismo gráfico y de escritura era algo brutal que ellos iban a intentar como asimilar o imitar. Pero, añadió, pero no son artistas. Y a eso ya es para pasar a la página y luego vamos a empezar. O sea, él reconoce lo maravilloso, el contento de esa actividad automática, los surrealistas copian esas formas mediúmnicas,
pero ellos se reconocen como artistas y luego niegan toda posible artisticidad de esas producciones gráficas de los medios. Lo digo por lo de... Eso es lo que hizo Víctor con la Nadia, y acabó de morir en un psiquiátrico. ¿Quién? La Nadia, la novela Nadia de Víctor. Ah, sí. Podríamos ver lo que le interesó, como ya fallece en un psiquiátrico olvidado. ¿Alguna otra pregunta o aportación? ¿Alguien que diga yo conocí...? Jo voldria saber, alguna referència actual de les referències que has donat, per persones que actualment practiquin això? Sí, hi ha una altra cosa, que potser és una manera d'acabar també aquesta sessió, de les moltes hipòtesis així una mica hipnòtiques que m'arriben quan estic llegint sobre elles, i estic veient les seves obres, estic pensant sobre les seves biografies, que tampoc és fàcil trobar molta informació, tot s'ha de dir. Tenim força de la Josefa Conrad per proximitat i per contactes directes amb gent que l'ha conegut. Però quan estic pensant en totes elles i tal, una d'aquestes hipòtesis hipnòtiques, tampoc havia utilitzat mai aquest terme, però l'utilitzaré. Hipòtesis hipnòtiques. O sigui, aquells que t'arriben en un moment que no saps si estàs pensant bé o no. És que hi ha molt d'interès en aquests moments per aquest tipus de creativitat, per aquest tipus d'experiència que suposa per l'autora i també per aquells que miren l'obra, i hi ha moltes artistes que estan recuperant o retrobant aquest caràcter espiritual, jo no diria espiritista, espiritual, místic, i aquesta voluntat també com de cura, de sanació, n'hi ha moltes ara. Jo m'he proposat fer un estudi d'aquesta època, o sigui, Europa nascudes abans del 1918, per qüestió també ja d'estructura mental meva, això no podia desbordar-me, però soc conscient i conec moltes autores i molta gent jove a la Facultat de Belles Arts que després de totes les modes que hem tingut, les habituals, això no és cap mal, és natural, i de les modes que hem tingut a la Facultat de Belles Arts, no, no us ho explicaria, però seria una altra sessió. Doncs ara hi ha una recuperació d'activitats vinculades a la terra, a la natura, al cos, a les energies, a l'espiritualitat, no sé, com un desaprendre tot allò que va arribar des del pensament cartesià, que anava per bé però ha portat també molts conflictes, i tornar a retornar a l'origen, a la terra. Hi ha molt d'interès això, ho podem constatar fàcilment els que, les o els que sou artistes, la gent que estan involucrats en el món de la producció artística, hi ha un retorn. I la meva hipòtesi hipnòtica és que això presenta la quarta onada del feminisme. Dic quarta perquè n'hem fet tres, no sé si n'hem fet tres, però és com una quarta onada del feminisme, que no serà tant el Me Too i aquest crit guerrer al carrer, sinó que serà aquest: anem a restituir estructures de pensament, estructures socials, anem a restituir la dignitat, anem a restituir també el pensament de la sororitat o de la fraternitat, o sigui, anem a restituir coses que són com anclatges d'estructura fonamental, perquè tot l'altre se'ns en va a les mans, només cal veure, és que ara parlaríem d'actualitat i... O sigui, és tremendo, o sigui, és com, ja no puc amb tot això, no puc. O sigui, és com un retornem a una essència interior i a veure si d'aquesta manera també, com espores, o sigui, anirem canviant potser algun tipus de pensament, però aquesta estructura ja no és dels tipus d'hàbits, són estructures. Jo penso que l'espiritualitat serà una forma que definirà la futura o la ja present onada del feminisme. Sí que em conec. Sí. Moltes gràcies. A vosaltres per venir, per ser tan pacients, ja heu estat fins al final. Sí, que... Sí.